molt especial. Avui és el dia de la gorra. Ja fa 15 anys, que aquest any fa 15 anys, que ja fem la festa de la gorra al zoo. Amb molta il·lusió, tots nens que estiguin malalts i nens que no estan malalts s'uneixen per fer aquesta festa, no? És la festa major de la FANOC. Muy contenta porque nos han dado mucho apoyo y ahí cuando mi hijito estaba trasplantado con Pilar, la fundación, es que yo no me esperaba todo el apoyo que ellos dan, muy agradecida con todo lo que hacen. Consisteix en que els nens venen i escriuen el seu desig i el pengen al cel, que se suposa que és el cel on els seus desitjos es compliran, i clar, demanen ajuda pels altres nens. Venim cada any i és per ajudar, no? I és per ajudar altra gent. Els nens? Sí, els nens. Els nens estan malalts, eh? Sí. I bueno, doncs col·laborem amb això. Ja coneixem des de fa temps la iniciativa i ens sembla molt bé. Aquest és el primer any que venim. Vinc acompanyada del Bruno i bàsicament volia viure una mica la festa perquè sóc mestra d'una escola i intentem tot l'equip fer una mica de difusió quan hi ha aquestes campanyes i volia veure quin ambient es respirava per aquí.